Amb més del 40% dels vots, 9.311, Junts és el partit més votat a la Garrotxa a les eleccions al Parlament d'aquest diumenge. La candidatura liderada per Laura Borràs ha estat la més votada en tots els pobles de la comarca, tret de Castellfollit de la Roca i Mieres, on ha guanyat Esquerra Republicana de Catalunya, i Sales de Llierca, on CUP Guanyem ha estat la formació més votada. Esquerra Republicana de Catalunya és la segona força a la comarca amb 5.406 vots, el 23,51%, un percentatge més alt que el del 2017, tot i haver perdut més de 2.000 suports. 2.458 garrotxins, més del 10%, han votat la CUP Guanyem, tercera força a poca distància del PSC, amb 2.354 vots, també al voltant del 10%. El PDeCAT, que no ha obtingut representació al Parlament, ha rebut 753 vots a la Garrotxa, un 3,27%, lleugerament per sobre d'En Comú Podem, que ha tingut un suport de 739 persones, el 3,21%. Prop de 1.700 vots han anat a altres partits, el 7,39%. Concretament, 712 garrotxins han votat Vox, 331 a Ciutadans i 253 al Partit Popular. Pel que fa a Olot, Junts ha guanyat també a la capital de la Garrotxa. La formació de Carles Puigdemont, i encapçalada per Laura Borràs, ha obtingut 4.674 vots, un 38,20% dels votants olotins. Esquerra Republicana de Catalunya ha obtingut 2.810 vots, un 22,97% dels votants, quedant com a segona força. Pels republicans, uns resultats similars a les del 2017. Per tant, l'independentisme guanya a la capital garrotxina. El partit de Salvador Illa, el PSC, s'ha quedat en tercer lloc amb 1.539 vots, un 12,58%, mentre la CUP, en quart lloc, ha obtingut 1.171 vots, el 9,57%. Vox ha irromput com a cinquena força, amb un 4,26% dels vots, concretament 551. La formació no havia obtingut representació a Olot en els darrers comicis. El partit d'Àngel Chacón, el PDeCAT, ha quedat en sisena posició, amb 420 vots, seguit d'En Comú Podem, amb 396, Ciutadans, amb 212, i per últim el Partit Popular, amb 158 vots. Amb el 100% dels vots escrutats, a tota la demarcació de Girona hi ha diversos titulars. El primer és que Junts torna a guanyar les eleccions. Un altre és que el PSC multiplica per 3 el nombre de diputats. Els esgarraparia de Ciutadans, que es queden sense representació. A la demarcació, on estaven en joc 17 diputats, el panorama ha canviat sobretot per la banda baixa. Junts és la força més votada amb 7 diputats i pràcticament el 33% dels vots. És el mateix resultat que el 2017, però amb 4 punts percentuals menys de vots. A molta distància hi ha Esquerra Republicana de Catalunya, que consolida la segona posició amb 4 diputats. Per tant, manté els mateixos que ja tenia. Fins i tot manté pràcticament el percentatge de vots. A partir d'aquí és on hi ha canvis. Ciutadans ha perdut els 4 diputats que tenia fins ara i es queda sense representació. Els perd a favor del Partit Socialista de Catalunya, que passa d'1 a 3 diputats i gairebé multiplica per 2 el percentatge de vots aconseguit en l'última convocatòria electoral. La CUP Guanyem també millora els seus resultats i passa d'1 a 2 diputats, amb un increment d'una mica més d'un 3% dels vots. Finalment, Vox, que no tenia representació gironina, ara obté un diputat amb una mica més del 6% dels vots.